Molt bona tarda a totes i a tots. Benvinguts i benvingudes en aquesta primera sessió de la xarxa territorial de cultura digital d'aquest curs 24-25. Primer de tot, volem donar la benvinguda a la Brisa Nebot, que és la intèrpret de llengua de signes que ens acompanyarà al llarg de tot aquest any, tant en aquesta primera part comuna com després a la subxarxa de coordinadors digitals. Molt bona tarda, Brisa. I just abans de començar, ens agradaria donar la benvinguda a la Roser Cussó, que és la cap de servei de l'àrea de cultura digital. Roser, molt bona tarda. Hola, molt bona tarda. Gràcies, Perquè, Maria. perquè ens Eh, volia dedicar, dir algunes paraules tot just arrencant aquesta xarxa. sí, superbreu, perquè és molt més interessant el que veurem en la xarxa, en aquesta primera jornada de la xarxa territorial de cultura digital. Simplement donar-vos la benvinguda a totes i a tots, agrair-vos de nou que us connecteu en aquestes sessions de la xarxa territorial de cultura digital i després a les sessions tant de cultura digital com de coordinadors digitals. Segur que serà molt profitós. Com cada curs, us anirem explicant les coses. Aquestes seran unes sessions de subxarxes amb informacions d'inici de curs, informacions diverses, i ja sabeu que estem a la vostra disposició, com sempre us diem, per a qualsevol cosa que necessiteu. D'acord? Doncs moltes gràcies. Espero que sigui una sessió molt profitosa i ens veiem a cadascuna de les subxarxes. Gràcies. Merci, Roser, moltes gràcies. Doncs vinga, comencem. Veureu que a la sessió d'avui anirem entrant entre tots companys, serem uns quants que anirem entrant per també fer una mica més dinàmica i per anar-vos explicant doncs, diferents coses, novetats i informacions de servei que ens sembla que us poden ser interessants ara a l'inici de curs. Primer, per tota aquella gent que sigui nova en aquesta subxarxa, expliquem una mica com funcionem la xarxa territorial. Mireu, la xarxa territorial de cultura digital es diu de cultura digital, però després té dues subxarxes, una de comissió digital destinada a tots aquells membres que formen part de les comissions digitals de centre i que, per tant, en aquestes sessions, tant en les subxarxes del seminari com a les sessions territorials, anirem abordant tots els temes que tinguin molt a veure amb les comissions digitals. L'altra subxarxa és la de la coordinació digital, que està formada per tots els coordinadors i coordinadores dels centres educatius i són subxarxes en què es dona moltíssima informació interessant i rellevant pel dia a dia de les coordinacions i, a més, aquest any les territorials seran una miqueta més, amb un caire una mica més pedagògic i que aniran en consonància amb el que es faci a les territorials de les comissions digitals i, per tant, aconseguim fer aquest nexe entre els coordinadors i les comissions digitals. En totes dues xarxes o subxarxes farem 5 seminaris web, com el que estem fent ara, doncs els anirem repartint al llarg de l'any. Després del seminari web hi haurà 5 seminaris territorials, per tant hi haurà seminari web, seminari territorial, seminari web, seminari territorial, així fins a acabar el curs, ¿vale? I totes dues subxarxes tenen un espai al NUS, la comunitat virtual NUS, que per qui no la conegui també, hi ha molts que ja la coneixeu, ja som molta gent, però és un espai on poder compartir dubtes, solucions, recursos, etc. Per tant, és un espai protegit, només es pot accedir amb usuari XTEC, per tant, és un entorn molt protegit, on podem compartir tot allò que ens sembli interessant o tot allò que ens neguitegi o tots aquells suggeriments que vulguem compartir amb tota la resta de la comunitat educativa. Una altra informació important és el programa Código Escuela 4.0. Sabeu que el Departament d'Educació i Formació Professional promou aquesta concessió de subvencions a centres privats concertats per l'adquisició d'equipament. És un programa que està impulsat pel Ministeri d'Educació, Formació Professional i Esports. Ja vam fer seminaris al llarg del curs passat explicant el funcionament, els terminis i tot, però hi ha una novetat que ens semblava que era important remarcar. I és que la presentació del formulari de sol·licitud per incorporar-se en aquest programa s'ha ampliat i, per tant, teniu fins al 26 de setembre per poder fer aquesta sol·licitud. Per tant, tots aquells centres que formeu part de la xarxa, que sigueu concertats
i que vulgueu entrar en aquest programa, doncs sapigueu que teniu fins al 26, que no és la setmana que ve, vull dir que no tenim gaire temps, però per poder-hi participar. Vale? Tant el període d'execució, que és l'adquisició d'aquest equipament, com la presentació del formulari de justificació, manté les mateixes dates. Més endavant, en futures subxarxes i en seminaris web específics, parlarem de la subvenció a l'escola pública. Vale? Això només afecta a les escoles concertades. Fem un breu repàs de l'estat dels desplegaments. Sabeu que tot l'any passat vau començar a rebre molt equipament, doncs us expliquem una mica quin és l'estat de cada un dels lots de desplegament. Comencem pels panells digitals. De moment, a hores d'ara, tenim instal·lats al voltant de 1.068 panells digitals als centres. Entre el tercer trimestre del 2024 i el primer i segon trimestre del 2025, és a dir, durant aquest curs 24-25, acabarem de desplegar els 1.756 panells que ens falten. D'acord? El procés és el mateix, com hem anat fent fins ara, i segueix la formació tècnica, que és d'una hora 30 minuts i que, per tant, un cop us hagin començat a instal·lar els panells, rebreu una comunicació per part de l'empresa proveïdora per posar-vos d'acord amb aquesta data de formació. Pel que fa a la robòtica, tenim tot el desplegament finalitzat. Tota la robòtica que teníem prevista de desplegar ja està acabada. Per tant, en principi, hem acabat totes les formacions i tot el desplegament. Molt bé, ja podem fer un check. Pel que fa a la maleta audiovisual, al setembre, és a dir, ara, aquest setembre que estem ara, repartim 650 maletes. A l'octubre en repartirem 989 i al novembre 903. Vale? Fixeu-vos, és un volum de maletes molt gran amb un període de temps molt curt. I és veritat que és fàcil d'entregar perquè ja veureu que són 2 paquets i és una entrega, però el que sí que és important és que estiguem molt atents a les hores de la formació tècnica. És una hora i mitja, però sí que el proveïdor ens ha començat a dir que estan trobant dificultats perquè el centre accepti alguna de les hores i dels dies de formació que se'ls proposa. Aquí sí que us volíem demanar que intenteu, en la mesura del possible, ajustar-vos molt en aquestes dates perquè penseu que tenim 2.800 centres a Catalunya, 2.800 maletes, per tant, 2.800 formacions i les hem de fer en aquest primer trimestre. Per tant, intenteu, en la mesura del possible, doncs això, cenyir-vos molt a les propostes que us facin quan rebeu aquesta comunicació. I finalment, les aules digitals vivencials, que són específiques pels centres d'educació especial, s'ha fet tot el desplegament de l'equipament, amb excepció de les impressores 3D, que ja vam comentar que havíem tingut un problema d'estoc i no les vam poder repartir juntament amb l'altre equipament, però les rebrem entre l'octubre i el novembre. I un cop rebeu les impressores 3D, no hi haurà una formació tècnica. A la pàgina web de digital, a l'apartat d'aules digitals vivencials, teniu tota la informació necessària per posar en marxa les impressores i propostes d'activitats, etc. Però no tindrà una formació com van tenir les altres aules digitals. D'acord? Per tant, menys els panells, que això sí que allargarem tot el curs, en principi aquest primer trimestre haurem acabat tant la robòtica com la maleta com les aules digitals vivencials. Una altra novetat que presentem avui mateix, de fet fa tot just una hora que l'hem pogut publicar, que és un document d'orientacions sobre la introducció del pensament computacional en els centres educatius. Sabeu que ara ens ho explicarà la Pepi, però sabeu que ens arribaran mentors 4.0 als centres, mentors de robòtica, tenim tota aquesta dotació de robòtica. El Ministeri ha dissenyat aquest programa de Código Escuela 4.0, que també va molt lligat al pensament computacional, doncs ens faltava que des del Departament d'Educació publiquéssim unes orientacions sobre com podem treballar i desenvolupar el pensament computacional a l'aula. I avui hem pogut publicar-lo, el teniu disponible a la pàgina web de pensament computacional. Veureu que si entreu, aquí sota teniu l'enllaç, teniu en aquest raconet d'aquí aquest document, que us el podeu començar a mirar quan s'acabin les subxarxes, perquè si no
no estareu atents, és una broma. I que en la part de la COMD, de la subxarxa de COMD, ens l'explicaran amb molt més deteniment i en el cas de les comissions digitals el treballarem a les coordinacions digitals, perdó, el parlarem als seminaris territorials. Tenim el Nacho. Molt bé. Soc el Nacho, no soc la Pepi, però... que has dit la Pepi. No, però tal com diu la Maria, ja s'ha pogut publicar aquest document, que és un document que presenta una visió del que s'entén per pensament computacional, perquè ja sabeu que n'hi ha diferents visions, ja ho veurem més endavant, i a més presenta unes orientacions de com podem introduir-ho a l'aula. També ve acompanyat dels marcs normatius a nivell estatal i europeu que impulsen la seva implementació als centres educatius. Com hem comentat, aquest document ara el presentarem després a la subxarxa de les comissions, el presentarem i el desenvolupament àmpliament. Però només dir això, que a tall d'introducció tenim tots clar que és innegable que la tecnologia programada és omnipresent en la nostra vida quotidiana i la manera com es programa impacta en el seu ús i en les persones. Conèixer com es programa ens ajuda a entendre millor el món i les seves possibilitats i els riscos. Clar, a més, el pensament computacional no només es limita a la programació de màquines, sinó que també serveix per organitzar idees, estimular la creativitat i s'aplica en moltes àrees, fins i tot en activitats quotidianes no tecnològiques. Per tant, és essencial incloure aquestes habilitats en l'horari escolar per garantir una educació més equitativa i preparar l'alumnat realment per participar en un món digitalitzat. És com aprendre a programar és clau per no ser programat. I lligat a tot aquest programa, també informar-vos que s'ha publicat un catàleg d'activitats de robòtica i pensament computacional que realment va lligat al document i al programa de les mentories 4.0. Aquest catàleg, després també el presentarem amb més amplitud a la subxarxa de les comissions, inclou tota una sèrie d'activitats que estan contextualitzades en les diferents àrees, diferents etapes, indiquen el nivell de dificultat i abarquen tots els equipaments que s'han dotats als centres amb aquesta dotació de robòtica. A més, inclouen les instruccions pas a pas, orientacions metodològiques i descàrregues amb la programació de les activitats i materials complementaris. A part d'aquest catàleg, també cal dir que podrem trobar en el Nodes de pensament computacional un apartat amb diverses guies ràpides per iniciar-se en l'ús de les plaques EDU, KeyStudio, l'SP32 SteamMaker i la Microbit, que també formen part de la dotació i que pensem que seran de gran ajuda tant pel personal, pels docents, com inclús per l'alumnat. Després, més tard, a la sessió de la comissió ja ens expandirem una mica més. Perfecte, Nacho. I ara no t'he dit Pepi, t'he dit Nacho, Molt bé. L'avantatge de treballar en equip, ja ho sabeu, des dels centres educatius ho sabeu perfectament, és que on no arriba un, arriba l'altre. I m'han passat que he dit, m'he equivocat en un moment, llavors, si us sembla, corregeixo tirem una mica enrere, i aquí em diuen, no tenim 1.000 panells instal·lats, són 1.068 centres. I, per tant, jo he dit, aquí posa panells, no són panells, són 1.068 centres i aquest curs 24-25 farem 1.756 centres més. Per tant, és error de terminologia. Però és l'avantatge de tenir molta gent aquí que treballem colze a colze. Seguim. Lligat al que comentàvem, a tot el tema aquest del pensament computacional, ara sí, Pepi. La Pepi ens explicarà una mica aquestes mentories 4.0, aquests mentors que arribaran al centre i que faran tot un acompanyament en els centres educatius, a les comissions digitals i en els docents. Sí o no, Pepi? Perquè tens el micro parat. Molt bé, Maria, gràcies per la introducció. Sí, a tall de... Si pots avançar, Maria. A tall
de notícia breu. Molts de vosaltres segurament que coneixeu en els mentors digitals, que vau tenir una relació amb aquests mentors i que han fet molt bona feina en general i en molts centres i amb molts de vosaltres segurament, i en les comissions digitals i en les xarxes. Doncs aquesta mentoria digital que hem implementat durant un parell d'anys, 2 cursos sencers i una mica més, doncs ara ja ha finalitzat, ja ho sabeu, però tenim l'oportunitat d'iniciar un nou programa. I aquest programa és el programa de mentories 4.0, que com molts ja sabreu, doncs està relacionat amb la robòtica, el pensament computacional i la programació. I en aquest sentit, doncs, tot un conjunt de mentors que ja s'han començat a posar en contacte amb els vostres centres, estan programant i planificant com poden ajudar-vos en els centres a introduir aquestes activitats de pensament computacional que també ens ha introduït el Nacho fa un moment, no? I que abordarem de manera més específica i ampliada en la comissió, en la subxarxa de comissió digital. D'acord? Quina és la feina del nou mentor? Perquè, clar, teníem un mentor molt divers, que tenia l'àmbit digital en general, que estava més en la part més de planificació per elaborar aquesta EDG, estratègia digital de centre, no? I com s'havia de desenvolupar doncs, l'àmbit digital en tota l'escola o en tot l'institut, en el centre educatiu. I ara, doncs, aquesta fase ja l'hem passada, tots els centres ja tenim aquesta planificació que competa doncs, aquesta part més elevada que aplica doncs, al director, a l'equip directiu, a la comissió digital, que era la que realment elaborava aquesta estratègia digital, però sempre doncs, amb el lideratge del director i de l'equip directiu i en coordinació amb ells. I que feien de vincle entre aquesta part planificadora amb la part de transmissió d'aquestes línies i accions, objectius i actuacions doncs, que havien d'arribar a tota la comunitat educativa, donat que, com comentava el Nacho fa un moment, no? Estem en una societat determinada, sempre el món de l'educació ha rebut la crítica de que estaven d'esquenes, no? A l'actualització de la societat i com anava avançant i l'escola una mica doncs, no anava al mateix ritme i això en els últims temps, segurament amb l'impuls de la pandèmia de la Covid, doncs, ha fet doncs, tota una revolució. No? N'hi ha que parlar de la revolució 4.0. Doncs i aleshores, aquesta nova mentoria, aquests nous mentors, que començareu a veure pels centres de manera imminent, que ja han començat a fer les seves primeres visites i que els primers contactes seran amb la comissió d'estratègia digital, doncs faran una primeres visites amb aquesta comissió en la que hauria de participar algun membre de l'equip directiu. També ens ajudaran a implementar actuacions. Passem, Maria. Amb el claustre, segurament serà necessari informar molt bé de quines són les possibilitats que té cada docent a nivell individual i a nivell col·lectiu dintre d'equips de treball o dintre d'un nivell o d'un departament. En fi, cada centre doncs, haurà de determinar com implementar doncs, el pensament computacional en el centre i per això disposarà doncs, de l'ajuda del mentor. Per tant, estan previstes també, igual que hi ha actuacions més de planificació i de coordinació amb la comissió, doncs també a nivell formatiu i informatiu amb el claustre. Avancem, Maria? I tot això, el sentit que té és que aquest pensament computacional pugui arribar als nens i nenes i joves, no? A l'aula. El que ens importa molt en aquesta ocasió doncs, és fer impacte a l'aula. O sigui, que les activitats que fem a les aules també incorporin el recurs del pensament computacional. Pensem que la robòtica, el pensament computacional i la programació doncs, són elements que poden ser motivadors, que poden, ja ho veurem ara en la subxarxa de la comissió, com ampliarem aquesta informació perquè pugueu començar a veure les possibilitats del recurs. Per tant, l'interès que tenim és, us hem dotat, des del departament us ha arribat una dotació important als centres i ja veureu que segurament la podreu ampliar si teniu projectes que necessitin d'altres elements i que tots aquests recursos doncs, hem de veure quin és l'espai, quin és el moment en el que els podem incorporar en les nostres programacions per ajudar-nos a desenvolupar doncs, les competències. La competència digital, específicament la competència 5,
de resolució de problemes, però també altres competències transversals que són importants no deixar-les fora de les programacions dels àmbits i matèries. Per tant, el mentor actuarà dintre de grups de docents per impulsar aquest tipus d'activitats i per coordinar l'acció que aquests docents estan realitzant en les seves programacions, i també contemplem la possibilitat de que el docent, de que el mentor en un moment determinat pugui donar suport a un docent específic, doncs per agafar una mica de confiança en incorporar aquest tipus de recursos en les seves activitats i a l'aula. No? Molt bé, doncs aquesta en línies generals és la mentoria que comença aquest curs i que desenvoluparem durant tot el curs i esperem poder-ho allargar un segon curs. Ja us anirem informant des de les xarxes i d'altres canals de comunicació que tenim a l'àrea de cultura digital. Perfecte, Pepi, moltíssimes gràcies. Anem a per les jornades i iniciatives de l'àrea de cultura digital. Perquè ja us pugueu anar organitzant tot l'any, més o menys. Vale. Mireu, de la setmana, comencem aquest mes d'octubre, La setmana del 14 al 7 d'octubre hi ha la Code Week. Segurament molts la coneixeu, potser alguns altres no. És una setmana que a nivell europeu es promou i es fomenta tot d'activitats lligades al pensament computacional. A la pàgina web de pensament computacional, malgrat sigui redundant, trobareu tota la informació sobre la Code Week, tallers i propostes, reptes que anirem llançant, i també traurem una iniciativa que es diu Robots en Acció, que també ja en parlarem més endavant, que acaben de complementar tant la Code Week com tota aquesta dotació d'equipament. El mateix mes, del 24 al 31, se'ns solapen alguns dies, hi ha la Setmana Mundial d'Alfabetització Mediàtica i Informacional, o la Setmana Mundial de l'AMI. I, per tant, aquí, des de projectes de canal de reporters, des de biblioteques, des de col·legi de periodistes, llançarem també iniciatives per treballar a l'aula tot el tema de l'alfabetització mediàtica, el periodisme, etc. Trobareu la informació a la pàgina de Canal de Reporters. El 23 de novembre, novetat, tenim una primera jornada, un dissabte al matí, una jornada que es diu Connectem amb les plaques, una jornada que només farem tallers sobre plaques. Aquestes plaques que heu rebut en la dotació de robòtica, doncs farem això, una jornada amb una primera ponència inicial. Parlarem una miqueta d'aquest document d'orientacions, perquè, recordem, ara són les comissions digitals i les coordinacions digitals, però això ens interessa que arribi a tots els docents i, per tant, farem una presentació d'aquestes orientacions i després tindrem dues franges de tallers pràctics amb aquestes plaques. La informació a la pàgina de Pensament Computacional. Ens anem ja al 13 de febrer, que és el Dia Mundial de la Ràdio. Aquí estem preparant també una bateria d'activitats per poder dur a terme a l'aula per treballar tot el tema de la ràdio i la comunicació audiovisual als centres. El 9 de maig tenim la jornada de Canal de Reporters. Serà la tercera vegada que celebrem aquesta jornada. La primera la vam fer a la Universitat Autònoma, la segona ja la vam fer descentralitzada, és a dir, vam anar a 5 universitats a les facultats de comunicació audiovisual i aquest any l'ampliem a 6. S'afegeix Tarragona i, per tant, tenim una jornada amb 6 seus simultànies on treballarem tot el periodisme escolar, ràdio, etc. 25 de maig, la jornada programa. Sabeu que també és tot un dia, no és només un matí, és tot un dia. I seguim amb si no m'equivoco, serà la 17a jornada programa. I per últim, a principis de juny, aquesta data no la sabem del cert, però sabem sempre que és a principis de juny, hi ha la jornada M-Schools. També més endavant us anirem donant més informació. Però sí que ens semblava interessant fer-vos aquest mapa de tot l'any de quines són aquestes iniciatives i aquestes jornades que impulsem i que organitzem des de l'àrea de cultura digital. I ara, per últim, demanem a en Pitu
Pitu Martínez, de l'equip de formació, que ens explicarà l'oferta formativa de l'àrea per aquest curs. Pitu, endavant, tens el micro parat. Tinc el micro apagat, certament. Perfecte. Bé, perquè no fer soroll ni fressa quan estiguéssiu vosaltres parlant. Molt bé, bona tarda a tothom. Moltes gràcies a la Brisa per aquesta interpretació que està fent en llenguatge de signes. Si pots avançar, Maria, aquí. Aquest és la primera infografia que hem creat per les persones sordes ho podran interpretar, els cecs no ho podran veure perquè no té llenguatge alternatiu. Aquí a l'esquerra, aquesta columna de colors diferents, que són un verd marronós, un ocre i un taronja, determina quines són les àrees o els àmbits de tecnologies digitals amb les que ens basarem per fer la formació. Més a la dreta diferenciem entre formació acreditable, o sigui, aquella formació que acredita algun dels nivells de la competència digital docent, que teniu en verd aquí baix els 4 nivells que permeten fer formació, que és l'A1, l'A2, el B1 i el B2. Després concretarem les formacions, fins a arribar al detall de cada una de les formacions. I aquí al mig, en el centre, hi ha la formació oberta, la certificable és aquesta, les altres, la blau cel, que és més gran, a baix és la formació temàtica acreditable, o sigui, aquesta permet acreditar un B1, i després hi ha les altres formacions que pugen amunt, que són certificables, excepte aquella grisa, que és una aula oberta, que hem obert, no és una, són moltes aules obertes que hi ha. De fet, tota la formació que s'ha fet fins ara de l'àrea de cultura digital, en format obert, no certificable, que podeu consultar o que el professorat pot consultar si té alguna mancança o alguna necessitat i després inscriure's en els cursos. Al centre és tot allò de la certificació per hores i a dalt teniu en petit la formació externa de l'àrea de cultura digital que es basa en entitats de reconeixement, que les validem nosaltres també, els CRPs que organitzen formacions, per exemple, les formacions amb dotacions les organitzen els CRPs a partir de materials que s'han creat des de l'àrea, altres unitats del departament que també fan formació en digital i, finalment, els ICES o els IDPs que es diuen ara, que també organitzen formacions totes certificables. De moment, les entitats estan demanant poder fer formació acreditable. I aquí baix teniu en ocre un pas entre l'acreditació del B1 i l'acreditació del B2. És un curs de formació que li diem curs de formació complementari que aquelles persones que tenen acreditat un B1 fent aquesta formació, que només és de 20 hores, poden acreditar un B2. Si passa, sisplau, en aquesta altra infografia us posem aquí un resum de tota aquesta, una concreció, diguem-ho així. L'acreditació al nivell de la competència digital docent està concentrada en aquests cursos de l'esquerra, que són l'A2, el B1, el B1 temàtic i el complementari B2. Dels B1s hi ha un específic, un curs específic, i després hi ha tota una sèrie de cursos temàtics, que després més o menys els veurem, que a més d'acreditar un B1 amb cursos específics, acrediten una temàtica, per exemple, el pensament crític o el pensament computacional, etc., diferents àmbits, i acrediten també un B1. El B2 és aquest que us he anunciat, que és un curs per a aquelles persones que tenen un B1 fent aquest curs només de 20 hores, poden adquirir un nivell B2 de la competència digital. Després hi ha tota la formació temàtica, que són cursos de 25, 30 o 45 hores que també hem preparat. La formació que fan els CRPs, que està relacionada amb els equipaments que dotem. Formació pels projectes, de moment tenim un curs que és el de canal de reporters, les subxarxes, que són 30 hores, tot això certifica hores, no acredita. I la formació oberta, que no certifica. Perquè aquest curs, a partir d'aquest curs 2024-2025, hi ha un canvi important en el tema de l'acreditació de la competència digital. Així com fins al 23-24 ens regia
la resolució de 3 de febrer de 2023, a partir d'ara ens regirà una ordre que s'està acabant de preparar perquè es publiqui, en què desapareixen els sumatoris, que eren aquelles activitats que s'havien fet entre el 16-17 i el 23-24, i aquests sumatoris et permetien adquirir doncs, una U o una 2 o fins i tot un B1 i un B2 si es lliurava una certificació de la direcció acreditant que es treballa la competència digital docent de l'alumnat. Perdó, docent no, de l'alumnat. Llavors, això seguirà mantenint-se, no el sumatori, però sí la recepció d'aquestes certificacions per acreditar els cursos que s'han fet entre el 16-17 i el 23-24. No serveixen pels cursos a partir del 24-25. A partir del 24-25, la forma d'acreditar és fent una d'aquestes formacions que acrediten, les altres serveixen per certificar, a part de que totes serveixen per aprendre. D'acord? I aquí al final teniu la formació oberta que no certifica. Si em passes la següent diapositiva, ja concretem més aquests cursos específics de la competència digital i aquest curs temàtic i la formació oberta. Són les formacions que oferim en línia. Les altres són presencials en els CRPs. I ara us avanço el detall de quines són les formacions. Tenim aquestes tres primeres, que són una formació específica de l'A2, una formació específica del B1 i aquest curs complementari de la competència digital docent, que són 20 hores per acreditar un B2 a aquelles persones que ja han acreditat un B1. Això és perquè el B1 sabeu que són 60 hores i el B2 70. Si a la gent que ja té un B1 li fem fer un curs de B2, a part de que les temàtiques són molt similars, el que fem és fer 130 hores de formació. D'aquesta manera, en 80 hores, passem d'un B1 a obtenir un B2. Els altres, la creació audiovisual a l'aula, el pensament crític, entorns virtuals d'aprenentatge, creació de recursos i presentacions multimèdies i repensem i transformem l'educació infantil, són formacions temàtiques que tenen aquest tema que veieu i que, a més, estan preparades per poder acreditar aquest nivell B1. Si passes la diapositiva, n'hi ha unes poques més que fan això. No, perdó, aquestes ja són que no acrediten, que són les formacions que hem anat fent. Algunes són càpsules reconvertides en formació de 25 hores, ciberseguretat a l'aula, administració d'un model de centre, administració de nodes, inspiració creativa digital a l'infantil, entorn virtual d'aprenentatge, del Classroom, del Teams, inclusió digital, creació de rúbriques, i si passes, em sembla que és l'última, totes aquestes. Totes aquestes són o bé de 30 hores o bé de 25 o bé de 45, perquè les que són més avançades, que és l'administració de model i l'administració de nodes, són de 45 hores. Vull destacar que, a més de l'administració de nodes, que és per a aquelles persones que no han fet mai d'administrador de nodes, hi ha aquesta última, que és actualització de l'administració de nodes, perquè el nodes ha canviat de versió i, per tant, en aquest curs podeu, els que heu estat administradors de nodes, podeu actualitzar els continguts i les situacions de la versió nova amb aquesta formació, que també és de curta durada, em sembla que són 20 hores de formació. I amb això em penso, Maria, que he acabat, he acabat la meva intervenció explicant-vos totes les formacions que hem dissenyat per aquest curs. Evidentment, en el segon torn hi haurà unes altres formacions i a l'estiu n'hi haurà unes altres, menys, no tantes com aquestes, perquè al primer torn sempre hi ha més demanda de formació, però també hi haurà, com a mínim, les tres acreditables i seguiran sent el segon torn, no a l'estiu perquè hi ha menys temps per fer-ho, però sí al segon torn de formació i unes altres diferents que acreditaran el B1 o que seran certificables per oferir al professorat. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Anem als espais de suport. També els que ja fa temps que esteu a les xarxes ja sabeu quins són, però si tenim companys nous...
Primer, tenim el Nodes Digital. Vale? Ja sabeu que en aquesta pàgina web tenim aglutinada tota la informació de l'àmbit digital i podeu subscriure-vos, fer la subscripció en aquí. Vale? I per tant, qualsevol novetat que hi hagi us arribarà per correu electrònic. projectes.xtec.cat/digital. A més, teniu aquí, en aquest nodes, a la part a la franja superior, teniu un espai específic per les comissions digitals i un espai específic per les coordinacions digitals. Per tant, si cliqueu en un o en l'altre botó, anireu directament a l'espai molt més vostre, amb totes les informacions que considerem que us poden ser útils. I l'altre gran espai és el NUS, que, com us comentava abans, aquest espai virtual on trobareu espais per a les coordinacions, per a les comissions, però també trobareu moltes altres categories que segur que us poden ser d'utilitat. I fins aquí aquesta primera part comuna de la xarxa. Esperem que us hagi sigut interessant, com a mínim, per això, per fer una primera diapositiva i fotografia de quin és l'estat de cultura digital per aquest curs. I ara, si us sembla, que cadascú se'n vagi a la subxarxa que li pertoca. Tots els que formeu part de les comissions digitals a la subxarxa de la Comdec, els companys ja us estan esperant, i els que sigueu coordinadors o coordinadores digitals a la xarxa de la coordinació. Doncs, Brisa, moltíssimes gràcies. Ens veiem a la de coordinadors i a tots vosaltres, moltes gràcies per estar aquí aquesta estona.